sigueu plenament conscients que si hi ha vagues, si avui tenim salut, tenim educació, tenim serveis socials, fins i tot tenim dret a les pensions, és perquè hi ha hagut gent com vosaltres que en un moment determinat de la història, des de fa més de 100 anys, doncs en algun moment s'ha apuntat amb un piquet. I us dic això perquè hi ha un interès especial en destruir els piquets, hi ha un interès especial en destruir els sindicats, perquè ells saben, els que manen, que si acaben amb els piquets, acabaran amb el moviment obrer i acabaran amb la nostra capacitat de reivindicar. Per això, jo us vull donar les gràcies per ser avui aquí i per vetllar tota la nit perquè la gent pugui fer vaga amb llibertat, perquè la gent que està sent coaccionada tingui absoluta llibertat per poder decidir anar a la vaga, perquè la gent sigui conscient de que el moment que vivim és un moment en el que no hi ha una solució individual, que la solució és col·lectiva. I jo crec que a més, vosaltres, components dels piquets de la llibertat, que és el que sou, heu de ser plenament conscients de que no estàveu sols. Mitja Europa, en aquests moments, d'aquí uns instants, començarà la vaga general. Fem història. Serà la primera vegada a la història que 6 països del sud d'Europa alhora faran una vaga general. I això és més important per a la construcció europea que tots els tractats i que totes les reunions de caps d'estat i de govern de la Unió Europea. Per això, encara que ens sembli que és poc, aquí, en aquesta plaça, al Raval, davant de la seu de la UGT, companyes i companys, avui fem història. I demà, o sigui, passat demà, farem més història perquè els governs europeus hauran de canviar les seves polítiques, hauran d'acabar amb els ajustos, hauran d'acabar les retallades. Guanyarem aquesta batalla.